El locutor, compositor i dissenyador de so calderí Ramon Soler ha posat la veu al primer audiolliure interactiu en format videojoc que s'ha publicat en català a Catalunya. Es titula Infecció i es tracta d'una publicació feta per l'empresa especialitzada en narrativa interactiva Cubus Games, d'Igualada, que el contacta com a narrador després d'haver treballat per ells com a compositor sonor de jocs. El que tota la vida havien sigut els llibres de tria La teva aventura, però en format aplicació de mòbil, o sigui, tu te'ls baixes i incorporen doncs, coses de la modernitat, diguéssim, pròpies més del videojoc, com efectes de so, etc. I ara han anat un punt més enllà, i en lloc de llegir-lo, el llibre, el que fas és escoltar-lo. És a dir, estem en l'època del podcast i dels audiollibres, i és un audiollibre interactiu. D'aquesta manera, a banda d'escoltar la història i de tant en tant, l'oient ha de triar entre dues o tres opcions per avançar en la narració. Tu tries. És així que l'audiollibre té més de 50 finals possibles. La història se centra en un apocalipsi zombi i l'oient jugador ha de submergir-s'hi en una missió de supervivència on les decisions que prenguin els ajudaran a tirar endavant. Són un total de 13 hores d'àudio, a les quals Soler hi ha dedicat uns 4 mesos a enregistrar-ho. És a dir, el repte està en que tu quan reps el text, no, les escenes no tenen l'ordre d'un llibre normal, tenen l'ordre segons l'arbre de possibilitats del joc tal com està programat, de manera que igual de l'escena 1 saltes a l'escena 66, no? Aleshores, es tracta d'anar recordant, anar revisant els àudios anteriors tal com els has fet perquè es generi una mica de continuïtat, no? Perquè si algun dia tens la veu un punt diferent, doncs aquell dia millor que no gravis la continuació d'allò perquè es notarà molt, diguéssim, el canvi. S'eliminarà el teu codi genètic defectuós i se substituirà per un flux nou i millorat que farà que et deixis d'envellir per sempre. Infecció està editat en anglès i català i es basa en textos originals de l'escriptor nord-americà James Chaneb, tot un referent del gènere interactiu. L'audiollibre ja es pot descarregar tant per dispositius Apple com Android.